Bon dia! Què passa, penya? Avui, potser ens passem al Mario 64. Només pot ser, perquè hi ha algunes estrelles secretes que no sé si les trobaré. Si cal, farem servir les guies Nintendo, ja us ho dic ara. Però bueno, estic content perquè estic a punt de passar-me'l. Estem ja... Queda una pantalla només, em sembla. Així que deixem-nos d'històries i... Som-hi! It's me, Mario. It's me, Mario. Pam, pam, Hello. pam, pam. Okie Ens queden 10 estrelletes de no res, eh? Aviat trobarem el Yoshi que està per allà dalt. Quan ens obrin aquest canó. Però bueno, a veure, anem a comprovar. Tot. Falten les monedes de 13. Falten 4 monedes del 13. Les monedes del 14. Hòstia. Això no m'ho esperava. Pensava que ja ho tenia, això. 1, 2, 3, 4 i 5. I llavors algunes d'especials. Espera un moment, a veure... Crec que em faltava la del conill aquest. On és el conillet? Perquè el conill en realitat són dos, i només n'he agafat una. Mario, pilla'l. Per què no l'he pillat? Mario, tio. Vinga, home, està que em planxa. Oh! Adrià 170.910. Hola. Hola, Adrià. Bon dia. Ja has actualitzat el Fornite? Adrià 170.910. Ai, per què no parla més? Per què no parlava, ahir no parlava? No entenc què vols dir, com que no parlava. Joder. Oh.
Adrià 170.910. Air quan jugarem? Ahir quan jugàrem? No t'entenc, tio, què vols dir? Ahir vam jugar. Ara, home! Vale, una menys. No sé què vols dir, Adrià, de veritat. Adrià 170.910. Ahir jugar és Fortnite, me vaig unir i no parlaves. A veure... Dos coses, ahir no vam jugar junts. Jo, ahir només vaig jugar amb la metzinera. Ahir només vaig fer duos amb la metzinera. Que és el meu equip oficial. I encara que haguéssim jugat junts, que... Adrià 170.910. Estaves fent duos. Exacte, feia duos amb la metzinera, però amb tu no vaig jugar. Com volies que parles amb tu? A part de que el chat de Fortnite el tinc desactivat. Només tinc el... només parlem per Discord. Adrià 170.910. Me vaig unir a tu. No sé, jo només vaig jugar amb la metzinera, Adrià. No sé... no sé què dir-te. Adrià 170.910. Me he comprat el pase ya. Sí, yo también. Adrià 170.910. No ha pasado ni un día. Sí, sí. Clar, si te'n compres una vegada i després ja pots jugar sempre. Si vas fent les missions, te'l pots tornar a comprar amb la pasta que et donen de les missions. A veure, un moment. Adrià 170.910. El pase está chulo. Sí, està molt bé, està molt bé. Adrià 170.910. Aquaman al poder. A veure què tal, els nous vehicles i tot. Adrià 170.910. Vinc després, vaig a dinar. Molt bé. Fins després, doncs, bon profit. Sí que dines d'hora, no? Adrià 170.910. V. Jo tot just he esmorzat, eh? Encara m'estic fent el te.
dicho que no. Poletes en 3. Tinc el tag de Fortnite. Només vinc a dir que tens el tag de Fortnite. Tens raó. Merci, Polete San. Fins una altra. Jo em passo el Mario i després jugaré al Fortnite. Ja he entrat per comprar el passe, ara només em falta... Només em falta jugar. Ei, Tita Freda, hola! Hola, Tita Freda! No passa res. No es pot arriscar aquí. Els bolets aquests i a fer-me la... No! Sóc inútil, tio. Sóc inútil. Per què vaig a veure aquella moneda solitària si només era una i era super arriscada? Agafaré la de les piranyes i la gastar-la, va.
Una. Dos. Tres. Cuatro. Y cinco, Au. Here we go. Vale, una menos. Vale, llavors també en tenim una de... Rematch with Cuba de... Oh, una cursa! Arvide. Here we go. Here we go, Arvid. ¿Qué tal? On tenim la cursa? Vale, lo dels números, fem falta lo dels números. Crec que més o menys sé on són tots. Hòstia puta! Mamma mia! Aquí també hi havia un número, em sembla. Dos. Uf, falten molts, encara. Joder. Mario, tio, Mario. He d'arribar aquí a la passarel·la aquesta. Ah, mira, vale, ho puc fer així, ja està. Vale, va. 3. Crec que ja són són totes. Crec que ja ho sé. Una altra cosa és que hi sàpiga arribar. De veritat, eh? Va, home! Ja havia arribat. No podem. Falten, crec que me'n falten dos només, i un està a les boles de canó. Vale, s'ho faig per aquí. Aquí, mira, aquí n'hi ha un, quatre. Vale, i aquí dalt l'altre. I aquí dalt l'altre. No! I l'altre és aquí. Hòstia, i ara aquí com hi vaig? On està? Hola, nen! Ah, a veure... Ah!
Hola, nen. Ei, Metzi, hola. M'acabes de veure fracassar. L'àrbit va posar nefes al xat, eh? Però ara ja sé com es fa, ja està. Ah, no tardarem ni un segon. Venga, del tironaco, eh? Del tironaco, ahí. Pum, pam, pum. Venga, au, adeu. A ver. Un moment. És que em suen les mans, em suen... Sube fins i tot la ratlla del cul avui, eh? Pim pam pum, venga, adéu. A veure, mando. Pim pam pum, venga, adéu. Ara farem un altre pim pam pum, però sense el venga, adéu, vale? El de la porta. 4. I el de la porta d'entrada, que seria... aquí sota. Vale, hem de fer tota la volta. Ah, no, puc fer-ho per aquí. Here we go! Va, va, va. 114. 114. Ara sí, ara sí. Ara he d'agafar monedes i la cursa. Uah. Ara he de fer la cursa. Ah, però la cursa, com que no l'estic... Arbide. Here we go. Here we go. On és el tio de la cursa? Cursa. En el moment no el veig, eh? Hòstia, un susto. Collons, és el tio de la cursa. Allí a la meta i allí a la cursa.
No. Vale. Para pam, para pam. Pam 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 pam. Para pam, para pam. Com collons ve allà? He fet tota la volta. He pujat a la muntanyeta, no? Hòstia. Hòstia. No, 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 no. Mamma mia! Ultra F. Mario, agafa't, agafa't! Hòstia puta! Ara em faltaran 5 monedes. Vine aquí. Venga, 41. Quanta una? Mira la cursa. No sé què fer aquí, les monedes o la cursa. Les monedes és el més complicat.
100, 80, mira, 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 aquí tinc 10 més, aquí baix. A veure, a veure. Aquí no n'hi ha cap, oi? No. Falten 5. Tenia 5 més. Hola, bitxou. Falten 5. Oh, ja hauria d'anar... Allí, si pogués pujar allà dalt al tron aquell, allà n'hi ha 5, em sembla. No, no, el peix, no, no, corre, corre, Mario, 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 que hi ha el peix. A veure, em falten 5. Ja sé, puc entrar? Buah, buah, he de fer tota la volta. Això ho he fet, no? Sí, aquí ho he fet. He fet tota la fucking volta. 5 monedes, va. Peix, vine que va aquí, va. Corre, Mario, corre, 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 corre. Mira, aquí hi ha monedes. N'hi ha 5! Corre, corre. Farà bé aquí la cantonada o què? Vale, i ara la cursa. Fortnite ready. Hòstia, Metzi. Sergi Voltano. Penis. Penis! Aquí està el Sergi per aquí. Here we go! Va, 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 va. Ara per la cursa, eh? Com es feia? Mira, l'estic veient allà, el tio. Quasi. Bon intent, Mario, bon intent. Singing Bloom. Ànims a la cursa cap a... Ànims a la cursa, què voleu dir? Que serà difícil. Sencera i ja està, no passa res. Bueno, la volta sencera, puc pujar fins a dalt amb això. Com es feia? No, per aquí no era. Com es feia? Hòstia, on vides?
Tenía número uno. Mario, tío. Concentra. Era per aquí, sí, ¿no? Però no era. Aquí, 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 aquí. Buah, ¿i cap on he d'anar? A veure, un moment. Havia d'anar cap allí, vale. Puc fer trampa amb el canyó. To the top no, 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 que hi ha una meta, però no, no està dalt de tot. Que sí, vinga, va, tot. Vale. Qué cabrón. Qué cabrón. Vale, vale, voy a hacer, am legalidad. Hostia puta. Tornarà a estar allà, el tio. Merda. Brutal l'ús dels vents, sí, eh? Ha fet un efecte superguapo. Llàstima que no ha servit de res. Potser puc anar fins a dalt amb la conxa aquesta, de fumar, eh? Vinga, ara et seguiré i t'intentaré adrantar a l'entrada. Vas per aquí, eh? A veure, era fàcil, era fàcil! I 116!